El PSC ha decidit donar suport a les demandes de l'agrupació de penyes i comissions taurines de les Terres de l'Ebre i s'ha compromès a defensar les activitats amb bous del territori. Els socialistes es mostren favorables a impulsar l'activitat ramadera, incloent-hi els temptejos, i a revisar de forma consensuada la llei que regula les festes amb bous per incloure-hi totes aquelles activitats arrelades. El PSC també reclama una reducció de les taxes a pagar al Col·legi de Veterinaris, defensa la declaració de festa dels bous com a element festiu i patrimonial d'interès nacional i insta d'altres formacions a posicionar-se en aquest tema. Que a la llista del Junts pel Sí se definisca que el Raúl Romera, com a cap de llista d'esta candidatura, digui si està per defensar les tradicions de les Terres de l'Ebre o no, si respectarà les nostres tradicions en el cas que guanyen o no. Qüestionat sobre l'augment de morts a nivell estatal en activitats amb bous, l'alcalde d'Alfara de Carles ho ha vinculat a l'augment d'aficionats. I això donaria com un bon símptoma que hi ha hagut més morts. No és que me n'alegre de cap mort, ni mucho menos, però senyal que hi ha molta participació. I quan hi ha més accidents és quan surten la gent de vacacions, no? És quan hi ha més trànsit de gent i hi ha més morts a les carreteres, no? Això no ho qüestionem, no? Ara qüestionarem les morts que han hagut en els bous. Pues simplement és que possiblement hi hagi més participació i a la més participació corres més risc que hi hagi. Però tots els que han hagut dins el recorregut dels bous que han mort, segurament que estaven allí perquè volien, no els han obligat a ningú. Penso que això no és un punt de qüestionar, encara que la premsa últimament ho qüestiona bastant. Penso que això és un bon símptoma. El PSC ha afirmat que el territori ha avançat molt en el respecte als animals i ha assegurat que totes les denúncies d'aquest estiu han respost a aspectes tècnics menors.